De què tracta? No m'interessa explicar la història completament perquè si no potser no us el llegireu. Us puc dir que toca diferents tipus de gèneres, des del tipus més de fantasia, el misteri, la ficció... Històric també, per què no? Perquè com que l'acció està passant des del 1954 a diferents llocs i a diferents períodes de la història, al final hi ha una influència del context històric a les vides d'aquests personatges. L'elefant blanc no deixa de ser una entitat o una idea que al final és també la metàfora del llibre. Doncs hi ha una petita història que és part del llibre, que és de fet una llegenda a una regió de la Índia. Explica la història com un elefant albí era la possessió més preuada de la gent amb poder d'una regió de la Índia. Llavors, quan aquesta persona cedia la cura d'aquest animal a algun altre noble, era un símbol de confiança i de poder per la persona que podia prendre cura d'aquest animal. Però, alhora, era una gran responsabilitat, perquè si l'elefant havia de morir, imagineu-vos les conseqüències per la persona que l'havia de cuidar. I també era molt car, perquè els elefants mengen molt. Llavors, bàsicament, el tema de l'alimentació d'aquest elefant podia arruïnar a una família. Llavors, part de la metàfora i de la idea amb la que jugo és com aquest elefant, aquesta entitat, concedeix desitjos a la gent, però a un preu molt alt. Realment et fas la pregunta, val la pena? Degut a les diferències en el context històric i geogràfic que he esmentat, tenim un bon número de personatges molt diferents. Tenim des d'una científica que treballa en una planta hidroelèctrica fins a doctorants de la Universitat de Barcelona, un professor d'història, tenim també una monja dels anys 50 i tota la seva història. Tenim elements de mitologia, referències a criatures conegudes popularment com Leviatán o el gos Cerver. La rebuda va ser genial. Ara mateix està en moltes biblioteques catalanes i el podeu agafar en préstec allà, des de Girona fins a Blanes, passant per Figueres. La cobertura i la crítica ha sigut molt positiva, estic molt orgullós. I, òbviament, sí que hi ha hagut crítiques negatives també. Una d'elles, que em va afectar especialment, va ser una esmenta a l'Amazon amb una estrella, no?, dient que el llibre tracta sobre el tema del càncer i que és un tema negatiu i que no ens cal escriure més sobre això. Vaig respondre a aquesta crítica afegint una nota a la descripció del llibre, avisant aquelles persones que puguin haver estat més afectades per aquesta terrible malaltia que és el càncer o que tinguin una susceptibilitat especial a llegir-lo amb cura, no? De fet, la malaltia és un dels monstres amagats que actuen i que prenen una representació o una altra, depèn de com els personatges viuen la seva malaltia. I el que desitjo, com desitgem tots els escriptors, és que es gaudeixi de la nostra lectura i no ens podem amagar de tractar aquests temes. Per aquells que no tenen accés a la versió d'e-book o que prefereixen una lectura més tradicional, també està en format de paper i també es pot trobar a l'Amazon. Té unes 300 pàgines, està dividida en dues parts i té una cronologia al final que ajuda el lector a no perdre el que està passant amb cada un dels personatges o en quina època està passant l'acció. L'acció es situa en diferents períodes del temps i que hi ha coses passant des del 1954 cap endavant, fins a l'actualitat. Llavors va haver tenir una petita guia per saber a on i quan som, no? I és quelcom que pot ajudar al lector. Degut al format més gruixut del paper, també recentment he posat a la venda la primera part individualment, que és la fulla sobre l'àmpit, per a aquells que volen només veure la primera part i decidir després si volen continuar o no amb la història. Doncs la fulla sobre l'àmpit ha sigut recentment traduïda també a l'anglès i al castellà. I també està disponible a l'Amazon en e-book o en paper. Estic supercontent de la rebuda que ha tingut l'elefant blanc al món de l'e-book.
i que hagi sigut diverses vegades entre els 10 principals e-books més llegits a Catalunya. Això és, òbviament, una cosa que t'omple de satisfacció i sí, estic molt content. L'avantatge de l'e-book és que fa que els llibres siguin més accessibles, que el públic pugui llegir-los més fàcilment i que els puguin aconseguir a un preu molt menor. Tenir-ho a les mans sempre et dona una sensació diferent, no? I llavors potser triaria la versió de paper, per això mateix. Doncs després d'enviar algunes cartes editorials i tenir fins i tot 2 entrevistes, vaig decidir anar per aquest camp de l'autoedició. De fet, això ja ho he dit en alguna altra entrevista, és un format que facilita molt la feina a l'escriptor, perquè al cap i a la fi fas tu tot i pots publicar quan vols, no? És important, òbviament, tenir una disciplina. És una habilitat especialment positiva per als escriptors i tenir en compte la importància d'una bona portada, tenir material corregit, editat correctament. Has de tenir especialment en compte temes de disseny i d'estil. Personalment, a mi l'èxit m'ha vingut a través de l'autoedició i llavors estic molt content d'haver pres aquesta via i la recomanaria, sí. Aquesta pregunta me la van fer també a un programa de ràdio i la resposta és la mateixa. Sí, sempre estaria obert a parlar amb editors. És el somni de qualsevol escriptor, no? Tenir un editor que et recolzi, que et faci ja aquesta feina d'edició, de disseny, de correcció, de distribució. Llavors, això fa que la feina de l'escriptor sigui simplement la d'escriure, no? I això sempre s'agraeix. La veritat et requereix un sacrifici de temps, que si tens un recolzament editorial al darrere, te pots estalviar. Una de les principals plataformes que he utilitzat per la promoció és Novel·listes Independents de Catalunya, que és una agrupació que vam crear unes companyes i companys escriptors independents ara fa un temps i utilitzem per compartir contactes, dissenyadors gràfics, de correctors, d'editors, etc. I també, òbviament, per fer-nos promoció. Hi ha molts membres ara a aquesta agrupació que vam crear ara ja fa un temps. Podeu trobar a la descripció d'aquest vídeo també les nostres xarxes socials i la nostra web per si voleu fer-hi un cop d'ull. Demanar-vos que el compreu, si no l'heu comprat encara. Els enllaços a la compra de l'Elefant Blanc en format de llibre i d'e-book estan a la descripció. El format d'e-book, repeteixo, és el més assequible i que el gaudiu. I, sisplau, utilitzeu les xarxes socials per dir-me què us ha semblat, per compartir la vostra experiència llegint l'Elefant Blanc. Moltes gràcies.